estime, filla. Un moment! En què vam estar treballant tu i jo fins les 10 de la nit? El projecte! Espera, sí. Mira que si no es penteu, vale? Quin cap, eh? Ui, filla, has de fer-ho tot tan gran. Em posarà millor nota. Si és per tamany segur. Papi! Dis-me, carinyo. He de donar justificat. Res per anar al cine. Cal anar des 10 primers i així ens tocarà segur. Segur. Vinga, corre, que arribaràs tard. T'estime, papi. I jo a tu. I dóna-li un beso al papa quan arribe, eh? Sí, deu estar a punt d'arribar. Ho portes tot? Sí. Avui hi ha algunes coses importants que hauràs de recordar, d'acord? Sí. Una. Avui anirà la mare a recollir-te a l'escola, a les 5. Jo tinc dos pacients d'última hora i no crec que em doni temps. Val. Dos. Tens el justificant per a l'excursió al teatre junt amb els diners a la butxaca de fora de la motxilla. En la motxilla dels llibres. Sí, en la motxilla dels llibres. Així és, carinyo. Tranquil, Darío. Pots recollir-lo. Si necessites ajuda, jo estic així. Per així. I per així. Molt bé. Adéu. Un moment, Darío. Se t'oblida alguna cosa? Sí. No. Què? El ves? Ai. Vinga. Que passes un bon dia. No sé, com sempre parlem a la nit. Ja. I és de bon dematí, mami. Sí, tens raó, amor. Però volia saber si has descansat, eh? Com que tens l'examen d'anglès. De veres, mami? Sí, ha dormit tota la nit. Bé, has desdejunat? Sí. Bé, m'he preparat jo des de lluny perquè la... perquè la iaia s'ha tornat a quedar dormida. Què? La cosa és per ser justificat. Tranquil, ho he enviat de correu. Bé, tampoc m'hi ha presa perquè l'excursió és la setmana que ve. Saps que m'agrada tenir-ho tot ben organitzat. Sí, ja. No? Tot? Sí. Adéu, mama. Home, no t'enfades! Ei, què fas? Estic preparant-me, que venen en 2 minuts a recollir-me per anar a la ràdio. Hola, tens entrevista? Més o menys. Volen que grava un parell de cançons. Sempre igual, eh? Però si no estic jugant ni res, solament estic veient una fotografia que em va enviar ma mare del concert que va tindre a nit. A veure? Oh. Has vist allò d'Aitana? He vist que se li ha portat una d'enfermeria, què li ha passat? S'ha caigut i s'ha fet una raspada així en tot el genoll. La sal li xerrava fins als mitjans. Bé, ja, vale. Saps el millor? Que jo volia... Tenia tota la feria plena de pedres. Jo les volia arrancar, però... Ja que... Pregunta-li. Pregunta-li tu! No, pregunta-li tu que eres més amiga, tio. I tu un porigós. Hola, Darío! Hola! Hola. Què feies? Res. Res? Res. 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 Res? Una cosa. Thank you.
treball. Què? I això per què? Per res. Per res? Per res. Per res? Per una cosa. Ah, per una cosa? Sí, per una cosa. Perquè t'agrada ballar. Sí. I sols per això vols no. entrar al grup de ball, no? No. Per què més? Per res. Per res? Per una cosa. Per una cosa. Saps si Aitana ha estat malalta últimament? És que les infeccions virals i bacterianes poden ser la causa d'aquest augment de plaquetes a la sang i si entra al grup de veí podré estar prop d'algú. Ai, t'agrada algú? Qui és? Tens papallones a l'estómac? Això no pot ser, els àcids estomacals...